Doncs, Júlia, si et sembla bé, anem tot recte fins a Caldes, la rotonda. Vale. Qui no tingui sisplau, el cinturó, posi el cinturó, que es posi el cinturó. Que no, va. T'ho juro que no tanca, tio. Que no tanca. S'està ficant nerviós, eh? Ara, ara. Ho hem aconseguit. Què, Júlia? Què? Has conduït mai un cotxe automàtic? No, la veritat és que serà la primera vegada. Però... Cinturó, doncs. La veritat és que Renault Santiago John 2 s'ha portat molt bé, eh? Sí, la veritat, una passada de cotxe. I a més, amb aquest sistema microhíbrid que ajuda tant. Estem a punt d'acabar la temporada, queden dos partits. Com està l'equip? Parleu molt d'aquesta eliminatòria de semifinals, parleu molt de què fareu a l'estiu, de desconnexió ja total, després d'una temporada molt atípica. Bueno, crec que ara tothom té el cap als partits de València. Sí que sí. Tothom té compromisos a l'estiu i ganes potser de, no, d'acabar la temporada, però estem molt concentrades i tenim moltes ganes de jugar a les semifinals, de fer dos bons partits i de poder arribar a la final. Primer any com a professional. L'any passat estaves al Giacuni. Sí. És el primer any de l'equip. Com t'has vist aquesta primera temporada? De fet, vas començar sense molt de rodatge i a poc t'has anat guanyant un lloc a la rotació. Pues, com havia agafat la temporada, entrenant molt, aprenent, intentant aprendre de tot, i doncs ara cap al final he tingut més recompensa a tot aquest treball, més minuts, més oportunitats, i crec que les he anat a aprofitar i llavors doncs, estic contenta de com ha anat. Aquesta temporada ja has agafat bastant de rodatge, has agafat bastanta confiança de l'Alfred, has inclús entrat en minuts importants a la rotació, etc. Què espera millorar la Júlia Soler per la següent temporada? Bueno, espero seguir en aquesta línia ascendent, no parar de créixer, i doncs aprofitar l'estiu per millorar coses que he de millorar, com potser el físic per poder aguantar els contactes, i llavors pues, el tir, més coses individuals, aprofitar per millorar-les i a partir d'aquí poder aportar més a l'equip l'any que ve. Sí, doncs dius que a l'estiu vacances poques. Oh, unes miques sí, però amb moltes ganes de treballar i de millorar. Que acabi la temporada el més tard possible, això sí, que arribem fins al final i llavors, doncs, sí, aprofitar i passar hores a la pista i al gimnàs i millorar. Segur que tenim una molt bona relació amb la Reginguerova. És molt important per tu que la Reginguerova segueixi l'equip? Home, la Júlia és una jugadora molt important del nostre equip, de la nostra manera de jugar, llavors és important per mi, perquè per mi és una gran amiga que tinc aquí a l'equip i que m'ajuda molt, i però crec que per l'equip i pel club també és important que es quedi. És que has fet molta vida amb Sònia Bàsic, que va anar quedant. Personalment, com t'ha afectat a tu el seu anunciament de que es retirarà? Egoístament, doncs, em sap greu, perquè fos per mi, doncs aprofitaria molts més anys per aprendre d'ella i poder gaudir de veure-la jugant i estar al seu costat. Però estic contenta per ella, perquè sé que és una decisió important i que té ganes doncs, de començar, diguéssim, una vida més potser familiar, de començar una nova vida, diguéssim. Llavors estic contenta per ella. Et va sorprendre la tornada del públic? L'afició, com es va volcar amb l'equip des del primer partit amb bueno, aquest últim partit, vull dir, el primer partit des de la seva tornada al Perfumerías Avenida o contra el Clarino, se't va sorprendre com la gent va animar, va recolzar l'equip des del primer minut? No em va sorprendre, perquè Fontejau sempre han estat amb nosaltres en tots els partits, sempre ens han ajudat molt i doncs amb totes les ganes que teníem tots de retrobar-nos un altre cop, doncs va ser com el retrobament, sabíem que seria especial i la gent va respondre perfectament. És molt jove, i ets un clar exemple que des de la base es pot arribar lluny i que pots acabar el primer equip. Quin missatge donaries a totes les jugadores que volen seguir els seus passos? Doncs que els agradi el que fan,
sigui bàsquet, sigui qualsevol esport, però si, si t'agrada hi acabaràs dedicant hores, perquè és el que vols fer, llavors quan hi dediques hores acaben arribant recompenses i premis. Parles de sacrifici, de dedicar-hi moltes hores, però és, entenc que és molt complicat compaginar diverses coses a la vegada, perquè per exemple tu ets la primera que estàs estudiant mentre jugues. Sí, bueno, al final crec que és organitzar-se i sí que al final has de fer sacrificis, perquè si vols jugar i estudiar, doncs potser has de treure altres hores, doncs potser de veure les teves amigues o els teus amics, potser algun dinar familiar, doncs hi ha coses que a vegades no es pot fer tot, però és anar triant, fent sacrificis o anar compaginant-ho com puguis i es pot fer tot perfectament. Home, queda clar, demostrar que sí que es pot, perquè es precisament pot. Moltes jugadores del primer equip ho esteu tirant endavant. Sí, moltes jugadores estan estudiant i estan jugant perfectament i... Molt bé. Què estudies? Ara, estic fent àrea d'economia a l'UDG. És a dir, després passar a l'oficina. Després d'arribar a l'Uni, acaba l'oficina. Amb la Jo. Ja, estaria bé. És una crac, la Jo. Ai, sí. Sort en tenim. Ara que ja has fet un primer viatge amb aquest cotxe, el Renault Arkana, què em pots dir? No havies conduït mai automàtic? No, la veritat és que el cotxe sembla que vagi sol i que... Acabo que estiguem flotant per la carretera.